si cau tornar a la Hunt, aquò que desmarré en 2012, 13 exactament, ta la collaboració entre Ali de Sants, une joven aranesa, et escolas de l'Île de Baix, que han creat a mas represa de Bob Marley, et també une adaptació d'una cançó tradicional. Mais la collaboration qui est des causes tan joints et donc Ali de Sants que d'ab l'ajout d'aquest escambi també que cotise per quand même recebut une subvention de la région grâce à quoi qu'a pu sortir aquest CD en collaboration avec les escoles de l'Île de Baix que c'est franchement un grand succès et qui permet tout també a escoles de viatjar aquí a la Bandaran et també à l'ús de la Bandaran de venir à Sant-Gaudens et à l'Île de Baix. Qu'est-ce que donc une façon de continuer l'escambi en guan. El segon viatge que em cau carrer Natal, me cau dir que ja des del principi me sembla que heu carrer força interessant e enriquidor tant les persones que participam activament, que podem estar els mainatges que van a música i que van a cantar en plus en espectacle, com a els seus companys que ven com a la llengua i la música pot estar cau carrer que mos unís i que hi ha un punt de trobada entre nosaltres. No tienes que esperar, cada petita causa no será ver. No tienes que esperar, cada petita causa no será ver. No tienes que esperar, cada petita causa no será ver. Qu'est-ce que aquest concert es contra les escoles a l'escola de Amicis, que est le premier cop dans l'histoire de l'enseignement de l'Occità, que se sont rencontrats joents de les valades occitanes escoliats en Italie, joents occitans de l'estat francès et joents occitans de l'estat espanyol, tout à coup en Italie, que donc il y a un moment historique qui est plein important, qui est d'aquesta presa de consciència d'aquest espaci. Ok, une expérience bonne qui permet déjà à escoles de secondaire de veure quelques réalités différentes. Et l'objectif est d'aller més loin et de présenter à quoi rester justement aux lycées, que c'est déjà le cas du passé. Donc, ce qui permet de créer des liens entre les autres et permet de reconnaître une création occitane nouvelle, on parle de l'identité que peut être d'autres. Qui arrive à intégrer un jeune artiste à l'enseignement de l'Occitan et avait une ouverture sur cet immense territoire occitan.
A més, aquests liceats que hem hagut aquest viatge eren molt bonics. Hi havia talent. Cada un ha portat el son. Hem met que ho carrem de nau entre tutti. Em sembla una experiència molt positiva. Ha mancat gent de la Val d'Aran. Ja ho té ara. He de continuar en aquestes causes. Donc és presto a continuar a Tau, o què? Sí, m'agradaria. He d'anar de Munde, de més grups, d'Illeu. Hi ha una cosa que m'ha semblat molt interessant també i que els mainatges hagin vist el grup de Saber Sistema en concert. Perquè són jueni en música, canten també en occità, tenen moltes llengües i a divertir. Annabeth, què has pensat d'aquest viatge? Qu'ei pla, from qu'ei un escambi d'ab era Val d'Aran et un autre lycée de France, l'Isle des Vaches, donc qui permettent de faire connaissance d'ab autre lycéens qui parlent occitan. Que mi pla aquest viatge, perquè que hi ha una diversitat d'activitats i també que hi ha un escanvi d'autis liceus i això que permet de conèixer altres liceans. Si hi ha un moment que au carrer que t'ha pla agradat? M'agrado pas des moments en particular que l'ambiance est plat tout le viage. El moment de viatge que m'estimi més que era a visita de Turin, perquè que hi ha un vil pla pulido i que hi ha un museu també i que era pla. Hi ha un vilo que au carrer que t'estimes més? Oh, Turin. No, per què Turin? Perquè que io bilo grano e l'architettura è forse pulido. Che pensi a due momenti? Era la visita del museo égyptien a Turin, che hi ha plein d'història en aquest museu, e també era passejado d'Aue, que ho hem fet en la muntanya, que era pla fatigante, mais que ho hem avut un pla bon punt de vista al cap. Aquest viatge que m'ha plagut, perquè era un viatge de descoberta e que hem descobert un país pla polit, d'ab maïsos granos e que era un paisatge magnific, que hem fet pla de causes e que era pla. Què has pensat d'aquest viatge? Que m'ha plagut, que era pla. Hi ha qualsevol que t'ha plagut especialment? Que m'ha plagut el concert i abans del concert Amandine, Mathilde, Thibaut i jo que hem parlat d'haver liceans de Coani i que era pla.
Què has retingut, què has pensat d'aquesta experiència de valider? Aquesta experiència que m'ha plaisut, que era un escanvi et un partage excepcional. He pas cantat dal pla de monde e cantat a l'idescens que era pla, que era que m'ha plaisut. Marie, que treballat amb ells de cantar en occitan, encara? Que m'agrado pla ero lengo occitano, que m'agrado cantar, que he segur que va continuar a cantar en occitan. Sabi pas si va a cantar sur scène, mas que he segur que va continuar a cantar da mi família ou da planeta.